La llegenda de Cantunya. Explica la llegenda que, en temps de la colònia, va existir un indi anomenat Cantunya. Aquest indi va ser acollit pels monjos franciscans i amb la seva ajuda va aprendre l'art de la construcció i també a llegir i escriure. Cantunya es va convertir en un constructor famós. Un dia, un senyor hi va anar amb un ordre del rei. Volia que es construís l'església més maca del món. I van pensar en Cantunya per fer-se'n càrrec. El termini per a la construcció era molt curt, quasi impossible, però Cantunya va acceptar el repte. Es va comprometre amb els pares franciscans a construir l'atri de l'església de San Francisco, a Quito, en un termini de 6 mesos. A canvi, rebia una gran quantitat de diners. Encara que semblava una gesta impossible d'aconseguir, Cantunya va posar-hi tots els esforços per tal d'acabar l'església en tan poc temps. Va reunir un equip d'indígenes i es va proposar acabar-la. Tot i això, l'edificació no avançava com ell esperava. Si no aconseguia la construcció de l'església en el termini marcat, seria empresonat. En aquells moments d'angoixa i patiment, una nit abans del termini estipulat, A Cantunya se li va aparèixer el diable. venia a ajudar-lo. Fruit de la seva desesperació, Cantunya va pactar-hi perquè culminés l'obra abans de l'alba. Amb la condició que fossin col·locades absolutament totes les pedres. A canvi, però, li hauria de donar la seva ànima. Cantunya va acceptar el repte.
Milers de diablets van treballar sense descans fins a acabar l'església i, de seguida, Cantunya es va penedir de la seva resposta. Llucifer es va presentar davant Cantunya per cobrar el deute i endur-se la seva ànima. Tot i així, l'indígena li va indicar que el tracte havia estat incomplet, ja que faltava una última pedra en la construcció. Cantunya, veient la rapidesa amb què treballaven els diablets, va decidir enganyar el dimoni. Havia tret una roca de la construcció i se la va amagar sigilosament al ponxo abans que culminessin l'obra, i així la seva ànima es va salvar. Avui en dia, l'església és tan maca com sempre, però encara hi ha un raconet on falta la pedra. Encara li falta un lloc per emplenar. Milers de visitants van a Quito a trobar el forat on falta la pedra de la llegenda.